Cada día es fiesta en Mallorca, cada noche brilla el sol del mar. Qué bonito día hoy para estar con nuestro licenciado, una vez más, estimado licenciado. ¿Prendido el vídeo? Bé, alerta en el que somiem quan sou petits, perquè de vegades, moltes vegades, quan sou gran, se compleix. Avui farem, gràcies a Magdalena, una corina que anava Magdalena, que quan era petit, ella me contava contes a dins la cuina, a davant d'una ximenea en foc, a Sant Montserrat, me contava contes i rondalles i me va omplir el capet de malla, la meva infantesa plena de malla. Val. Vinga, anem. Hola, club de lectura. Començam una rondalla. Això és una rondalla que no té títol. I la cont a Neneus. Vinga, Neneus és una nina que viu per d'haver favorits. Què passa? Un temps, els nins i la gent per poder menjar havia d'anar a caçar. I què li feia falta? Li feia falta un arc. I li feia falta la fletxa. Això és un arc i una fletxa de confinació. Què passa? Que quan anaven a caçar per menjar, per exemple, veig anar fora que hi ha una poma. Mira, veig una poma que està... Acá, licenciado, está la manzana, ¿no es cierto? D'acord, això no és una poma, això és un gorrió. I jo, aquell nin anava a caçar, apuntava, i realment no faria la poma. Justo como Barcelona 92, señor licenciado. Val. Què passa? Que anava un dia, un altre, i sa mare li deia què ha agafat per menjar avui? I el nin li feia així, no he agafat res, vaig agafar un poc de musiqueta, molt poc. I sa mare, perquè aquest nin li feia passar pena, un dia va agafar una carabassa, la va tapar per la meitat, en l'ordre de dins va fer puré de carabassa, un dia va fer puré de carabassa, i l'endemà li va posar en aquest puré un quesito furs de dins, i va ser una pixissua, m'enteneu? I ja tenim. I clar, com que llavors l'aprofitaven tot, i ara el tornarem a aprofitar, amb això va fer com una carminyal, com una fiambrera, no sé què se diu, un estuperbare d'aquests, i això altre el van plaer de sol. D'acord. Quan el nin, un altre dia que s'envia a caçar, sa mare li va omplir de menjar, perquè diu que el nin el que caça farà l'osques. I el nin va agafar la fletxa, va agafar el sarc i va anar a caçar. I realment no va agafar res. I quan tornava a caçar, la mare li va dir que ha agafat. I el nin, com que s'havia anat a caçar, i quan tornava, perquè no s'ha perdut, la carmanyola aquella, la va penjar, veus? La va posar així. I la mare diu, que has caçat? I va fer així. No he caçat res, però aquest nin, diguem, no he caçat res, sense donar-se en compte, què és el que va inventar? No lo sé, licenciado, no lo sé. ¿Qué es eso? Esto es una armónica, ¿no, licenciado? Una guitarra, pues. ¿Es cierto, una guitarra? No, una guitarra. Va inventar una caixa de ressonància. Veus una cosa? No, bueno, ho sentem. Aquí a dins hem de sorprendre, veus? Jo faig així, ja no som en Miquel Tugores, som una caixa de ressonància. I voleu per què, veus? Sona això. Sona, no sona. Però si m'acosta la boca... Este sonido me traslada el Tibet, señor licenciado. Tot aquest cat se transforma en una caixa de ressonància, veus? I és exactament el que va passar. Aquell nin va descobrir una caixa de ressonància i que juntament amb la fusta i la corda va fer una guitarra. D'acord? Ja tenim
Com se va inventar la guitarra? El va inventar un caçador que no agafava el feix. Bé, però no cap aquí la cosa. No cap aquí la cosa. Un dia, son pare d'aquell nen que anava a caçar, aquell nen tenia un germà petit. Tenia un germà petit. I varen matar un arbre. I en la cova de sable, va fer un arc en el nen petit. I el nen petit jugava també en l'arc, perquè de gran volia anar a caçar. I un dia, el germà gran, li va prendre, per jugar, li va prendre l'arc petit. I se va dormir en l'arc aquell a davall un pi. I els pins, vosaltres quan anaven els papis, anau a veure de mà, que deixeu el cotxe aparcat davall un pi, normalment el trobau ple d'unes gotes que són males de llevar, que se diuen reina. I ara, com que no podem anar a cercar reina d'un pi, ja he dut això, veus? I doncs va caure gotes de reina damunt aquell arc, i què va passar? Que aquell nen que s'anava que seva en sort de l'arc, en vez de fer així, veus? Què va fer? Va agafar i va fer així. Es un violonchelo, señor licenciado. Quin instrument va fer? ¿Violonchelo, señor licenciado? Home, tu veus, ho han enviat, un violoncel. I el violí, com ho havia fet per fer un violí? Va pensar, i ara he de fer un violí, què va fer? En vez de fer-ho aquí, va fer veure aquí. Agut, greu. Violí, violoncel. I per avui, què vols fer? Bé, perquè veieu que tenim bona punteria, però ara veureu com apuntaré, yo atravesaré. Licenciado, justo recién le digo, pero... Licenciado, esto es una tarolla, no es una manzana, ¿cierto? ¿Qué vaina es esta, licenciado? Quizás capulló, antes de yo le quedé nere, y ahora a un lado con tú. Estimado radioyente, si le gustó el video, por favor, no hagan más el guachaco y dale like. Paz y amor.